weiß Bescheid. Nintendo. Bona nit! Què passa? Això és La Cantera Underground. Estem cada diumenge de 9 a 10 del vespre a Ràdio Cubelles. Ana Maria López al micròfon i Mos als controls. Ja sabeu, poseu-vos còmodes, aprofiteu per desconnectar i entrar en sintonia. Totes som La Cantera. Passem a la secció enfocada a la producció, on parlarem de samples amb el Mos. Què tal? Explica'ns una mica en què consisteix aquesta tècnica del sampling. Molt bones. Bueno, primer de tot, per posar-nos una mica en context, el sampling, o la tècnica de samplejar alguna cosa, consisteix bàsicament en agafar un tros o una mostra d'una cançó i amb aquesta mostra derivar-la en una nova obra. Els productors i beatmakers de dia d'avui som lladres. Ens dediquem a robar música, vale? I això t'ho diu un productor. Jo robo un sample, jo faré el possible perquè no em pillin i per emportar-me jo tota la pasta, saps? És així, o sigui, és fotut, però bueno, jo crec que poca gent ho reconeixeria, això, i realment som lladres. Ens dediquem a robar música per fer nova música. Fins aquí el nostre programa. Ana Maria López a la locució i Mos als controls. Ha estat un plaer compartir aquesta estona junts. No oblideu seguir-nos a l'Instagram @canteraunderground. I recordeu que podeu escoltar el programa al web de Ràdio Cubelles o bé a través de l'aplicació.